Avui convido els amics a menjar pa amb oli i una torrada. M'encanta celebrar els anys. No la faig per regals, però segur que duen qualque cosa. Ahir el fontaner va arreglar el grifo i ja està tot a punt. M'he comprat un collar, aniré a la perruqueria i m'autoarreglaré flors. Sort que en la bicicleta vaig per tot i que a Campos tenim tot allò que heu de menester.